I see a firefighter fighting fires. I see a car mechanic changing tires. I see a pilot flying through the air. I see a barber cutting people's hair. I see the people in my town and I say, hey brother, what's going down? I see a postman with the mail. I see the police putting folk in jail. I see a lifeguard at the swimming pool. I see the teachers in the local schools. I see the people in my town and I say, hey brother, what's going down? Han estat treballant els oficis. Cada equip ha triat l'ofici per a representar aquesta vesprada. Hem après molt de vocabulari nou, així que si voleu saber el que han après, heu d'estar atents i escoltar. Després de cada actuació, cada personatge ens presentarà el seu ofici en anglès. Així que atents, que comença l'acció. La pianata està tenim macarons, petits, pioli, macarons, això, macarons. Nara. Alguna cosa més? Ensalada valenciana. I de postre, fruta o gelat. Fruita. Tenim pinya, meló i maduixes amb nata muntada. Maduixes! Para beber, ¿qué dice la señora? ¡Guau! ¿Fresca o natural? Natural, por favor. La beguda ya está servida. Ara le portarem a menjar. Chef, un plat de macarons a la carbonara, una ensalada valenciana i de postre maduixes en nata muntada. ¡Ay, la cocina! Ven la ensalada y después macarons.
De postre, les maduixes. Vol molta nata? Està tot molt... Ana la chef. Allá me vuelve. Allá me vuelve. Allá me vuelve. Pretty woman, Para Estrada, podría hacerme intentar mover. Y miren los colores que tenim. Este es el color que voy. Ahora se lo pintaré. ¿Vol una revista para decir? Sí, gracias. Un día podría hacerme un tupé y agitarme la barba. Siéntese, caballero. Primero afeitaré la barba. Ara ha arribat el paper. Vol blanca o combina. He acabat. Vol fer una cosa més? Sí, la manicura. Joan, Joan. Això que si t'he dit que... Le quedaran en... Marco i Josep. Ja ha acabat. Vol mirar-se l'espill? Muy guapo.
10 euros. El tupe son 10 euros. En total son 18 euros. Le pagué con un billete de 20 euros. Gràcies per la seva visita. Adeu. Ja he acabat. Mare. Tenta tafarlo. Son 20 euros. Venga. Gracias. Hasta la próxima. Amabai. Allá regresa. Allá voy. Auxili. I ara m'he fotat de xolles. Vaig a cridar a la policia. Uno, dos. Policia. I ara m'he fotat de xolles. Senyora. Yo, explicar el PIB. Plaza de la Escola Pilla 7. Señora, que me han furtado unes aracades, un collar, una pulsera y una sortija. Atención, atención. Ya tiene igualdad. No se preocupe, señora, que yo me agafa del grande.
A la presó. Segur que passaràs millor. I am a red. I am a poet. Chief. I am a chief. A police. Què li passa? Que em fa molt mal la panxa. Vaig a ficar el termòmetre. Trenta-nou i mig. Què li passa a la pacient? Que li fa mal la panxa i té molta febre. Anem a fer una radiografia. Aviseu el cirurgià. He d'operar d'urgència. Anem a operar de l'apèndix. Primera anestèsia. Segona operació. Infermera Victorí. Victorí. Torres. Espero que tengo que cortar. Ya está, grande despertará. Ahora estoy en el hospital. Cuando se recupere, podrá ir a casa. Madre. I am
Vaig a mirar-li el motor. Obri cap capa. Esta vez no hi ha cap problema. Jo li miraré la bateria i també miraré l'oli. Ja està arreglat. Jo llevaré perquè es quede net. Primer, avui a Isabel. Després serà perquè es quede brillant. L'oficina i la secretària li donarà la factura. Quan li he de pagar? 200. He tret els diners del banc, calentets. 2 bitllets de 100 euros. Ara em puc assegurar. Sentir el cinturó. Fins a la pròxima. Era el secretari. Ai, Sant Miguel. Ficarem la cançó dels oficis per a que també la pugueu cantar vosaltres, val? Trobarem algú?
Moltes gràcies per la vostra